seria la meva vida sense el bàsquet. Ho torna a néixer i fa altres coses, i torna a néixer, però veure avui el meu desenvolupament de tot el que ha passat aquests anys, per mi ha sigut el tot el bàsquet. Naixer en unes circumstàncies molt determinades, va creixent d'una forma natural, d'una forma voluntariosa per part dels jugadors, d'alguna de les famílies, d'alguna gent. Hem sigut els 5 pobles, però cada un han tingut unes característiques. Quart i Benavites han viscut per la pilota, Benifairó pel futbito i Quartell pel bàsquet. 50 anys són molts i la veritat és que crec que moltes institucions en el nostre país volgueren tindre la història que ha tingut el nostre club. La passió que han tingut certes persones, que alguns estan des de principi, uns altres s'incorporaren uns anys després, i la il·lusió que han tingut sempre de que n'hi haguera un equip de bàsquet en Quartell. Con Guatepresto m'han ensenyat a estar en grup, el baloncesto que porta damunt me l'ha ensenyat Domingo, després vas tindre al Tato d'entrenador en Quartell, també un tio increïble. Les xiques tenien que trencar també els tabús, que no jugaven mai xiques en Quartell, no n'hi havia d'això, entonces havia que canviar l'uniforme, que ja estaven acostumats a jugar en faldeta i tot el desastre. No, són jugadors igual que foren jugadors, entonces això és una de les coses que més m'han omplit a mi. La meva vida pràcticament durant, no sé si 20 o exactament o 22 anys, però pràcticament des que vaig començar fins que ho vaig deixar en 29-30 anys, ho ha sigut tot. Sempre he estat vinculat al bàsquet d'una manera o altra, perquè en ma casa s'ha viscut molt el bàsquet. Sempre més o menys hi ha una sèrie de gent que sempre hem estat ahí i jo crec que això ha sigut el més important, el ser la gent d'allí i és que hem estat sempre allí, en el club. Sempre ficats d'una manera o altra, sempre lligats, però jo crec que aquesta gent és la que ha fet que tot això estigui a 50 anys. Of the tiger. Els orígens del Club Esportiu Quartell es remunten a l'any 1967 i al pati de l'Escola Santa Anna de Quartell. Allí, la professora Mercedes Salvador aprofitava les hores de descans de les classes per ensenyar als seus alumnes un esport que per aquells anys era molt poc conegut a les valls, el bàsquet. Aquell reduït grup de joves va començar a demostrar molta il·lusió per aquest esport i en poc de temps naix el primer equip federat del Club Esportiu Quartell, que comença a competir en categoria juvenil. Hi ha una dona mestra en Quartell que molt valenta i trencant molts tabús, ella era jugadora de bàsquet, però trenca molts tabús quan se fica a jugar en companyia d'un grup de xavals que anaven a escola i els ensenya a jugar, descobreix el que és el bàsquet, baloncesto en aquella època, i tira la llavor de lo que seria el club. Fa el primer grup, que eren molt valents aquells xavalets, que eren uns xavalets que tindrien sobre 14 anys, un primer grup que no passava de 6 o 7, i se'n van a València a jugar el torneig de Benimar. Molt activa, jove, activa, i crec que ens fica un poc el cuquet en el cos. I ja després ja d'eixir d'escola, ja tindria els 15 anys, decidirem fer un equip de bàsquet i començar a jugar. I aquesta xica va treballar moltíssim, va fer manejar a la gent, i en el poble, en l'escola, se reuniren 7 o 8 xavals que els agradava, com era Domingo, com era el Vicent, Xispa, era el Tato, i ells, el Sillero, el Jovi, el meu fill, i ells són els que s'ho duien tot. Ells s'ho muntaven, ells s'ho preparaven, ells se'n feien les fitxes. Jo entrenava,
porque yo ya jugaba desde hace tiempo. Entonces me ponía a tirar, tenía un balón, creo que no sé si era mío o no, y entonces los chicos que me veían tirar y todo eso empezaron a venir después del cole. ¡Ay, me dejas tirar un poco? Y yo, pues claro. Y así poquito a poco se fue haciendo el equipo. En teoria érem 5 o 6 amiguets, perquè érem poc més o menys de la mateixa edat, que havíem arrastrat a gent un poc més joveneta, però que sí que fèiem un col·lectiu d'amistat molt bona. Al final del curso nos apuntamos a Benimar, que era un torneo en verano y en la playa. Y ahí empezaron a tener las fichas y todo eso. Estaven a començar a jugar en un camp en què hi havia uns postos de bàsquet molt útils en un piso de terra. Eren molt poquets i tenien que buscar gent per poder fer l'equip i entonces no tenen més opció que anar pujant de categoria. I el tercer any ja són campions provincials, que és el primer de juny. Això per mi és el més gran del club de bàsquet de Quartell. Vàrem manejar a l'Ajuntament, ens autoritzaren en l'escola pintar el del bàsquet, posarem els postes, que en principi als 2 o 3 anys d'estar és quan es comença a eixir el metraquilato ixe i posarem nous i allí és on fem la vida. Entrenos allí, partits i l'ambient era a l'escola i a l'escola. Allò que va començar com una anècdota i com una diversió per als joves del poble va convertir-se al poc de temps en tot un fenomen social a Quartell. Blai Gomis va ser el primer entrenador d'un equip que es caracteritzava per la garra i la il·lusió a l'hora de jugar. La unió de l'equip que n'hi havia s'ho passaren molt bé. I me queden els moments divertits i agradables dels entrenes i dels partits, perquè en els entrenaments te puc dir que se divertíem un muntó. I jo crec que l'èxit que teníem nosaltres després en els partits crec que era això. Però es començava el poble a respondre, i la gent al bàsquet, que arribarem a tindre 8 o 9 equipos de bàsquet en Quartell. La vinculació del poble ha sigut importantíssima. Anava molta gent a veure els partits. Quan es jugava en el pati de l'escola n'hi havia molta vinculació del poble. Com sol passar en aquests pobles xicotets, l'arraigo de la gent ho sent molt. Els colors del verdet així en aquest poble se sentien molt. Això era impensable, o no sé, avui és impensable que a la pista de bàsquet acudisquen 100, 150, 200 persones. Avui la gent un poc més xalà, potser, però en aquell moment la gent major, la gent jove, els pares, els abuelos, era una il·lusió perquè pensa que havien fet seu, i aquest equip de bàsquet l'havien fet seu. I nosaltres recordem que fem els partits així un poquet llíria, que ja n'hi havia molta tradició de bàsquet, fem 2 autobusos de bàsquet de gent, entre l'autobús que anava l'equip i la gent que venia darrere de nosaltres. El ambiente entonces no te res a veure lo de ara. El ambiente entonces, allí en la pista de l'escola, la gent que venia gent, estava dreta mirant els 40 minuts de partit, estava a 1 metro de la ratlla del camp, pressionaven prou als àrbits, n'hi havia molt d'animació, tenien molta animació, i allò era una altra història molt diferent de la d'ara. A més, era un show. Els diumenges, quan hi havia partit de bàsquet en l'escola, allò era una festa. Ahí estaba Tío Eduardo Piquero, que volia tallar-los el coll, que me lo guanyàvem. Després estava el pintor, Nevado, li diem. Després estava, això no viuen ja, però este altre que queda és el Petit, Vicent del Petit, i això es començava a dir «Ah, Verdells!» i ella sola es armava tot l'escàndol que feia falta, i hi havia molta afició, molta. A les 12 la primera feina era anar a veure el futbol, al baloncesto. Els primers anys de bàsquet en Quartell era lo típic d'un col·legi, o sigui, allí anàvem, no teníem així molta preparació, però bueno, com eren joves i tenien ganes de jugar, passar-se-ho bé, pues bueno, mos tenia igual el sacrifici que tingueren que fer per a poder entrenar i després anar a jugar a València quasi tots els dissabtes. Tots mos teníem molta por, perquè n'hi havia molta gana. Toni Sillero, això era un monstru. Eli, quan la pilota de mà, era de lo millor que n'hi havia.
Torró, quan anava a defendre en baix de l'aro, igual se n'enduia 2 o 3 per darrere. Era gana i això, il·lusió, molta gana. Als anys 70 comencen a arribar els primers èxits esportius. A la temporada 71-72, amb Blai Gomis com a entrenador, el Club Esportiu Quartell queda primer en la segona categoria provincial i un any després es proclama també campió en la primera provincial, sent l'equip més anotador de la competició. Als inicis dels 80, amb Vicent Calabuig, l'equip torna a ser campió de Lliga en primera provincial i amb Julio Blanc al capdavant, l'equip arribaria a jugar per primera vegada en tercera categoria nacional. Jo crec que l'èxit més gran va ser pujar a categoria nacional, que era la primera vegada que Quartell jugava en categoria nacional. Que llavors era, no sé, damunt de la nostra categoria estava ja el València i després ja sabem a segona divisió i a primera divisió. Llavors hi havia segona i primera divisió. Crec que era una cosa pareguda a lo que podia ser la Lliga EVA, més o menys, en aquests temps. Molt content, perquè va ser un èxit de tot l'equip. Va ser un èxit dels jugadors, perquè els jugadors se van entregar per total. I hi havia equips que eren molt més potents que nosaltres, ja dic, en estatura i en altres coses, i vam fer una lliga fabulosa. De fet, jo recordo que el primer any els 10 primers partits es guanyaren. Van entrar 10 partits, en la categoria nova que pujaren, quan vaig arribar jo a preferent, es guanyarem els 10 primers partits. Inclús recordo amb molt de carinyo el primer partit que se jugava en Carlet, que anem a jugar 6 jugadors. Per circumstàncies, de faena, de treball i tal, anàvem solament en 6 jugadors i guanyarem en Carlet, que era un dels equips més forts de la categoria. No hi havia playoffs, era una fase regular, però estigueren jugant en tercera divisió, que era la tercera categoria nacional que n'hi havia. I jugàvem en el pati de l'escola. I això és molt a favor de jugar ara en les pistes que se juga ara. El poble estava volcat en l'equip. Jo crec que no he vist mai més gent en un partit de bàsquet que en Quartell. El poble està totalment volcat en l'equip. O sigui que el camp s'omplia a tope, inclús. És més, hi hauríem, potser 30 o 40 o 50 persones sense entrenes. La gent venia a bones entrenes i tot. Al 1974 comença un altre episodi destacable en la història del club, l'aparició del primer equip femení. Un equip molt jove que comença entrenant Sancho i que es manté en competició durant moltes temporades, amb diverses generacions de jugadores. Tenim un grup d'amigues i començarem a anar per el pati, estaven els equips majors i fins que decidirem un dia començar a... volíem jugar a bàsquet. Que també són molt valentes i molt sacrificats perquè se passen 2 anys d'aprenent a jugar i entrenant sense jugar cap partit oficial. Eren poquetes però molt ben avingudes i s'ho havien cregut i tenien una gana tremenda, una deixa tremenda. Elles estaven convençudes del que volien jugar i el gran avantatge que tenien, i tant com havien aguantat 2 anys entrenant sense competicions oficials, evidentment, quan se fiquen a jugar, a pesar dels palos que s'emporten, ja tenien una d'això i s'havien crescut. Per elles és una... Jo no concebís que plegar on s'ha plegat, sinó és per la gran voluntat que tenien elles i lo ben unides i lo ben conjuntats que estaven. Teníem una desavantatge respecte als xics, perquè entonces que les dones en un poblet tan xicotet jugaren a bàsquet no era... Nosaltres no teníem l'ambient que tenien l'equip dels homes. Per primera, nosaltres teníem que jugar a les 9 del matí. Entonces, allí pràcticament venien 4 gats. Me recordo jo de mon pare que ens anotava en uns cartons que n'hi havia, anotaven els punts. Molta gent inclús pensava que s'avorririen, que no quallarien, perquè a més eren unes cries, eren unes xiquetes i tenien que dependre de tot. L'equip femení va creixent amb els anys i en la temporada 92-93 es crea un equip juvenil i 2 anys més tard es crea el sènior, que juga en primera provincial i queda campió de Lliga amb Ramon Gaspar com a entrenador. En la temporada 2001-2002, el sènior femení, entrenat per Aurelio Ibian, queda segon classificat en la categoria preferent, amb el conseqüent ascens a primera autonòmica. Amb Aurelio com a entrenador, l'equip sènior continua acumulant èxits esportius amb els anys posteriors.
Una primera posició a la Lliga aconseguida en la temporada 2007-2008 fa que l'equip femení de l'Esportiu Quartell jugui de nou en categoria autonòmica, un equip que acaba la seva activitat esportiva en la temporada 2009-2010, havent marcat una època històrica en el club. Ha hagut una continuïtat d'equips de xiques, després, quan nosaltres ho deixaren, que de més majors, també han hagut uns anys d'equip de xiques, que també hi ha un bon equip de xiques. Jo penso que sí, han fet un paper bo. Començaren, però després sí que ha hagut uns anys de continuïtat, encara que ara avui, a fecha d'avui, no n'hi ha un equip femení, que és una llàstima que no n'hi ha. La creació de més equips i la implicació de tot el poble amb el club, a més de l'ascens que estava experimentant l'equip sènior, va fer que el pati de l'escola es quedés curt per a jugar. És per això que l'Ajuntament de Quartell comença a plantejar-se la construcció d'un pavelló cobert, les obres del qual finalitzen l'any 1992, coincidint amb el 25 aniversari del club, que organitza 3 jornades de celebració amb diversos partits, homenatges i altres activitats. Anàvem a entrenar al Menara. N'hi havia un pavelló i allí també ens deixaren entrenar i tal. Després anàrem a Sagunto, parlarem a la directiva del Club Esportiu de Sagunto i ens autoritzaren a que els partits oficials es jugaren en Sagunto. O sigui que Quartell, quan tenia que jugar el partit en casa, tenien que anar a Sagunto. No fer en el pavelló perquè nosaltres poguérem avançar més, sinó va ser el contrari. Degut a l'avanç dels equipos del club, no se tingui més remei que al final fer un pavelló. Sens dubte, una de les fites més importants de la història del Club Esportiu Quartell va ser l'ascens a categoria nacional, després d'una emocionant final a 4 disputada a la localitat alacantina de Crevillent. Molts ho recorden com el millor episodi de la història del bàsquet a Quartell, que ha deixat moments imborrables en la memòria col·lectiva del club. M'ha marcat molt Crevillent. Crevillent, la final a 4, que se juga en Crevillent, nosaltres ens toca ballar en la lletja, que és jugar contra l'equip de casa, i ballarem bé i passarem a la fase final, i en la fase final guanyarem. En la final pujarem a Divisió Nacional, que seria entonces. Quan arribarem a aquella final per a pujar de categoria, això va ser un espectacle. Vingué un autobús a Crevillent, no què sé, només 100 persones vingueren darrere, i sigui una meravella. Vamos, això n'hi ha que viure molt bé, l'afició, ja dic, vingueren, crec que 2 autobusos, quasi emplicarem el pavelló nosaltres. Jugarem la semifinal dissabte, guanyarem a l'equip de casa, crec que era l'equip de casa, a Crevillent, el deixarem fora en la semifinal. Claro, això se va enterar en el poble i ficaren els autobusos, els ampliren i vingueren, i allò va ser, vamos. Me donaren com a millor jugador del torneo, l'MVP, que se diu, però això és secundari. El millor va ser que tot el grup érem un grup molt junt i, vamos, un espectacle, una festa allí increïble. Quan s'acabava allò, s'acabava el món. Perquè va ser un partit molt dur, estigueren molt igualats, teníem molt bon equip, entonces, i el recorde, pues, així, com una emoció més molt gran, i com a president que estava, pues, la il·lusió era tremenda. O sigui que, ja t'he dit, molt ben dirigit per Domingo, i ja t'he dit, i els jugadors tenien molt bons jugadors. Vaig tindre la sort de tindre una plantilla de jugadors i una gent molt bona i molt compromesa en aquest moment. Jo he vist molta gent jugar i a Quartell en aquesta generació hi havia molt de talent. Després es va treballar molt i molt bé. Era un equip que estigué molts anys jugant junts, la mateixa gent, això també fa molt. I pense que això van ser elements essencials per a poder que l'equip pogueren ascendir a nacional. Tinguérem una recepció en l'Ajuntament i duguérem la copa, pujarem al balcó de l'Ajuntament i estava la plaça prou plena, sí, i ahir digué aquí unes paraules i res, molt bé.
Molt bé, la veritat que molt bé. Aquesta temporada ha sigut increïble. Estàvem competint contra equips molt forts i amb el nostre treball i el talent que n'hi havia molt de talent dels xiquets de Quartell, dels jugadors de Quartell, aconseguíem mantenir la categoria. Va ser una competició molt important que va rellançar el club en aquest moment i crec que és la competició més important que ha guanyat el club. Que estàvem segons classificats en nacional, que ascendies a una Lliga EVA que era una segona divisió nacional. Això a mi em donava molt que pensar, no? Em donava molt que pensar perquè realment hi havia molt de nivell. Després van caure aquest any, però d'haver mantès el nivell haguérem vist que haguera passat. Després de jugar una temporada en categoria nacional, l'equip de bàsquet de Quartell comença una època fosca, amb la desaparició d'una gran part dels equips en diferents categories i amb alguns problemes econòmics que a poc aniran subsanant-se gràcies a l'esforç de la junta directiva i de tota la gent implicada en el club. L'estructura del club era insuficient per a administrar i organitzar 3 equips de bàsquet, un altre equip de xiques i competicions complicades, competicions que te portaven a començar, per exemple, els diumenges de matí a les 9 del matí, fera fred o no fera fred, i acabar a les 2 o 2 i mitja o les 3 perquè se tenien que jugar 3 partits, crec que eren juvenils, júniors i sèniors, efectivament, i se tenien que jugar tots el mateix dia. Quan jo l'agafi, el club estava molt bé en quant a tema de lo que era d'equips i deportius. Patíem una miqueta econòmicament, però després tingué també una època, diguem, molt mala en quant a tema d'equipos i de gent implicar, i després tornaren a sorgir una miqueta més els equipos, tornarem a recuperar el que era l'escola i avui, en la medida de les circumstàncies que n'hi ha, la competència que tenim d'altres esports i de més, se pot dir que el club està prou bé, tant deportiva com econòmicament. L'equip comença una nova etapa que es centra en la recuperació i desenvolupament de l'escola de bàsquet amb la joventut com a principal motor de canvi. L'escola de bàsquet compta també amb la celebració dels campus d'estiu, que fan participar a xiquets de tota la comarca i que contribueixen a fer llaços d'amistat entre els més joves. Quan hem pogut tornar a recuperar aquesta escola i tornar a crear més jugadors és quan altra vegada el club ha tornat a tindre ja més, diguem, més valor deportiu. El futur que té el Club Esportiu Quartell és intentar mantenir d'alguna forma tot el que és la cantera, l'escola, intentar seguir fent, com estem fent fins ara, un campus en estiu i intentar inventar alguna cosa per poder atraure a més xiquets. El futur d'un club que fa 50 anys, i això ja és important. Farà 5 o 6 anys aquest futur era negre. I avui almenys podem pensar en que hi haurà gent que pugui continuar amb aquesta il·lusió que va començar fa 50 anys. Quartell, mentre ha tingut una cantera sana, ha pogut tindre equips sèniors i crear il·lusió en els xiquets, i quan han anat desapareguent equips de cantera, tot anat desapareguent. Té que haver cantera perquè si no la continuació de jugadors com nosaltres estem ara en sèniors que vagin ocupant puestos que fan falta, perquè nosaltres som plantilla però encara falta gent, faltarien 2 professors, però si no venen gent de baix per completar aquest sènior
Fa falta una cantera des de benjamins, cadetes, fa falta i fer un bon grup de gent i els nanos i ensenyar-los el que és el bàsquet i el que és en un grup, jugar en un grup. L'èxit del club Quartell és així, l'haver-se basat sempre en la cantera. Han vingut algunes vegades alguns jugadors de segon del Port, que pràcticament han sigut com si foren d'allí, que tenim molt bona relació amb ells i tot, però que pràcticament el club se té que basar a la cantera. Miguel porta un grup de xavals ara, de l'edat de 10 anys, que si no se desfà això serà un altre grup de xiquets que tornarà a parlar de Quartell del bàsquet. Però si ne són 10 o 12, que és increïble, en 10 anys i 11, la pinya que han fet aquests xiquets i com juguen a bàsquet. Ara n'hi ha una cantera molt important de xiquets que fa anys que no n'hi havia, han tingut que mantenir l'equip com han pogut ahir en la preferent, però plegarà ara la gent de la cantera, si continua, després potser no jugarem en preferent, potser jugarem en autonòmica o el que sigui, però el que ha valorat, o sigui, el que ha suposat el tindre que aguantar l'equip ha sigut això. Actualment, el club compta amb 50 socis, 3 equips federats, un sènior, un cadet i un aleví, un equip benjamí mix que juga a Lliga Comarcal i un equip de 10 babies. Som una plantilla curta. És possible fer 12 fitxes, nosaltres només en tenim 11, i després les circumstàncies de l'equip són una miqueta complicades perquè la gent té altres tasques, inclús hi ha interessos que poden ser més importants que el bàsquet. Jo he estat entrenant en diverses etapes, en esta última porto 3 temporades, comptant aquesta, i realment un dels motius fonamentals és l'amistat que m'uneix als jugadors. El que més ens satisfà és veure la gent que està contenta, que vol mantenir la il·lusió jugant a bàsquet i que quan arriba el moment del partit tenim opció de competir. Quan això ocorre ho pot sentir satisfet. Haurem pogut recollir l'aire al seu pas, recórrer el món i sentir el cel a l'abast. Haurem pogut viure el que havíem somiat, sense res més que una guitarra entre les mans. I no hem mirat enrere mai. Hi ha nits que encara ens pesen, però no hem deixat de caminar. Que tot et vagi bé, que et trobis tot allà. 50 anys de victòries, derrotes, bons i mals moments, rialles i plors, moments d'alegria i tristesa. Al final, 50 anys de vida, 50 anys de dedicació de molta gent que ha fet del club la seva pròpia vida, 50 anys de passió per l'esport i de dedicació per deixar el nom de Quartell en allò més alt. Arribats a aquest punt, cal seguir caminant cap a un futur esperançador, cuidant allò que tenim amb la mateixa il·lusió i la mateixa passió que els que van començar, per a que el club torni a ser el d'abans i alhora continuï sent el que sempre ha sigut, la gran família del bàsquet de Quartell. En la meva joventut jo he viscut pel bàsquet. I a més és que era l'única il·lusió que tenia i veure que en Quartell jo tenia una frase que la vaig dir entonces moltes vegades, que en Quartell el poble el coneixien en tota la província, primer per la banda de música y segon per el bàsquet. Con mucha fe y con mucha interés y con mucho cariño, y no sé si yo les enseñé un poco de ese tipo de cosas y ellos han seguido maravillosamente. Destacar el que ha significat per al poble, per a la vida social del poble, per tindre moments de distracció, per tindre moments d'oci plens i per tindre aquesta satisfacció que tots tenim de dir que el nostre poble ha sigut algo en algo.
en alguna cosa hem sigut algo. En bàsquet hem sigut algo i molt important. Parla d'un poble de 1.200 habitants que ha plegat a fer 50 anys d'un club de bàsquet i a més en les tots per anys i que ha tingut tota l'estructura, que havia hagut anys que devien tindre equip sènior, equip júnior i equip juvenil i damunt equip de xiques. Això per mi és el que més m'ompli, i a més estic molt satisfet de lo poquet que jo hagi pogut ajudar per la gran d'això que ha representat per Quartell. Ha sigut omplir un 80% de la meva vida, no? Per la família, per els fills que han jugat, i jo crec que totes les famílies dels xavals que han jugat i han col·laborat en el bàsquet deu de ser la mateixa que la meva. Jo possiblement, si no haguera començat a jugar a bàsquet, seria una persona completament distinta. Possiblement no m'haguera casat amb la dona que m'ha casat, igual ni l'haguera conegut, la qual cosa voldria dir que no tinc la família que tinc. Que la gent que estan ara, que no perdin la il·lusió i encara que n'hi hagi molts problemes, perquè avui en el deport tenim molts competidors, molts, i abans no teníem res, però avui tenim molts competidors, i que li dediquen tot el temps i tot el carinyo, i que ho agarren com a cosa d'ells, que encara que ells s'han aplegat així i se ho han vist tot muntat, però que continuen muntant i muntant, a veure si d'ací 50 anys algú diu que anem a fer el centenari de Quartell, perquè això seria una gran alegria per a molta gent. Ara n'hi ha 2 o 3 equips de base, n'hi ha una nova sensació d'il·lusió i que ojalà que es puga continuar i que la gent que puga, des de mi hasta l'últim soci que puga estar, pues que intentem apoyar-ho al màxim. Però ahí està Ramon, està el Tato, el tio Toni la va dir, gent que no volen, si no estiguera aquesta gent, ja hauria desaparegut el club, ni cantera ni res, però aquesta gent és la que sosté, que estan ahí al capdavant i peleant, i tenim que fer això, i fer socis, i se manegen perquè n'hi hagi cartells en la paret, i és algo increïble, és algo perquè ho viuen, no volen que se desfaci, i me pareix perfecte. Aquesta gent és increïble, si no estiguera aquesta gent, ja t'he jo, no estaria al club. El primer pas és que havia trobat a la dona en el bàsquet. És el primer. I després és tota la vida meva. Estic tota la vida ahí. Ha sigut tot. Ha tingut que deixar-me als fills, a la dona, per entrenar i per tot. Sempre he estat ahí. Una cosa que me parece impresionante es que los chicos mayores que trabajaban en la horta y cogiendo naranjas venían y jugábamos en tierra y guijarros. Entonces vinieron ellos y se confabularon para hacer el suelo y lo hicieron ellos solamente. Tornar a tindre aquesta il·lusió que teníem en aquells anys i que la gent jove vinga a participar més, que n'hi hagi una unió total, que de fet n'hi ha, perquè en el bàsquet se coneix molta gent, estan molt units tant els jugadors, els pares, i que tot això se poguera produir o revertir en el sentit de que el club anara molta més, tornar a recuperar allò que tinguérem i que, sobretot, que fos una gran família i que la gent, quan estava en el pavelló, estiguera, molt a gust. I no hem mirat enrere mai. Hi ha nits que encara